Tothom, tot seguit passem a presentar el nostre treball. Com ja sabeu, la llei 15/2009 del 22 de juliol de mediació en l'àmbit del dret privat de Catalunya suposa la primera normativa que regula en l'àmbit civil la mediació i amplia supòsits de la mediació familiar previstos en la llei del 2001. A l'hora de posar en pràctica les mediacions en l'àmbit civil no familiar, ens hem trobat amb una sèrie de particularitats, de diferències, respecte a la mediació familiar. Particularitats com poden ser el nombre de parts, el nombre de persones interessades en un procés de mediació, l'eficàcia i la formalitat dels acords. Apareixen figures noves com pot ser el representant, l'interlocutor o portaveu. Per parlar de tots aquests aspectes que apuntava la Dolors, vam formar un grup de treball compost per persones mediadores homologades pel Centre de Mediació de Dret Privat i amb una experiència en l'àmbit civil de les mediacions. Durant 8 mesos que hem estat treballant, hem compartit coneixements i experiències amb la voluntat de poder treure un producte que pugui donar unes orientacions sobre aquells aspectes que per nosaltres havien creat molt debat durant tots aquests mesos. El resultat és el treball que us presentarem amb el títol d'Orientacions per la intervenció en el procés de mediació civil. Els membres d'aquest grup som la Mercè Balasc, la Blanca Barredo, el Manel Canyameres, l'Emanuela Carmenati, la Lourdes Carrasco, el Jordi Casajoana, en Carles Dalmau, la Gemma Feliu, la Francesca Ferrari, la Natàlia Ferrer, la Pilar Gabriel, la Cristina Martínez i l'Albert Tibó. I nosaltres dues com a moderadores del grup, la Dolors Andorrà i jo mateixa, Marta Méndez. Ara, a continuació, 5 membres del nostre grup us faran una breu exposició d'aquells aspectes que hem considerat més destacables. Per això dono la paraula a la Dolors. Ai, a la Lourdes, perdó. Hola, bona tarda. Jo soc la Lourdes, ja us ho he dit, i he format part d'aquest grup de treball de les orientacions o guia que presentem aquesta tarda d'avui, no? Tinc pocs minuts, així que d'una forma breu us explicaré què és i en què consisteix la sessió informativa. No? La llei número 15 del 2009 de mediació en l'àmbit de dret privat considera la sessió informativa com una fase d'assessorament prèvia i anterior a la mediació. Voldria dir que, malgrat que la llei és molt clara, aquest punt en concret ha generat un debat entre els membres del grup. Hi ha qui pensa que la sessió informativa es pot considerar com una premediació, perquè, d'alguna manera, pensem en un cas hipotètic, que compareguin totes les parts en conflicte, i a la pròpia sessió generi un diàleg, no?, un debat entre els mateixos implicats. Llavors es pregunten si això ja es podria considerar una premediació o un inici de mediació. Bé, en tot cas, això ho deixem aquí, no és el tema d'avui. I entrant en matèria, us diré que la sessió informativa és un espai on es troben les persones implicades en un conflicte i una persona informadora, per tal que aquesta expliqui a les parts que tenen l'oportunitat o la possibilitat de participar en un procés de mediació. Se'ls diu que és un procés voluntari, que si una de les parts no té interès no es portarà a terme, que és confidencial, que tot el que es digui en aquella sessió no sortirà fora de l'entorn dels que han participat, i també se'ls diu que la persona mediadora que s'assistirà és una persona neutral i imparcial. També se'ls parla dels avantatges de la mediació respecte al procés judicial. Se'ls diu que és més econòmic, que el temps de duració de la mediació és més breu que qualsevol procediment judicial i, a més, la part potser més important, que són ells mateixos els que, assistits per la persona mediadora,
poden arribar a establir acords per resoldre el seu propi conflicte. Bé, la sessió informativa, a dia d'avui, les fa una persona informadora que té coneixements en mediació. La seva tasca és molt complexa, ja que en poc temps ha de contemplar i gestionar les emocions, la interacció de les persones implicades. Ha de comprovar que les persones hagin entès i comprès les característiques, els principis, els efectes de la mediació. O sigui, tot és el que es referent al nombre de sessions, al cost, al temps que invertiran i, sobretot, els efectes que poden tenir la presa d'acords. També ha de redefinir el conflicte a partir de la informació que els propis implicats li transmetin. Perquè de vegades s'arriben amb uns problemes i el de trasfons n'hi ha uns altres. També ha de reconduir i incentivar les persones implicades cap a un procés de comunicació. És a dir, que ha de fer veure a les persones que el diàleg és una bona eina per resoldre els seus conflictes. També aquesta persona informadora en principi ha de valorar la viabilitat o no de la mediació. A vegades es troben amb persones doncs, que tenen minvades les seves capacitats cognitives o de vegades senzillament doncs, que estan les dues parts molt desequilibrades. Llavors hauria de fer doncs, una valoració de si és convenient o no fer la mediació. Bé, podríem dir que hi ha dos tipus de fer sessions informatives o dos tipus de sessions. Unes són les judicials, les anomenades judicials, que són les derivades pel propi jutjat, mitjançant una resolució judicial. Aquestes generalment es fan en el SOM, o sigui, els serveis d'orientació mediadora de les seus dels jutjats, o bé en el propi centre de mediació. També n'hi ha de no judicials, que són la resta, la major part de les sessions informatives, que s'inicien a instància d'una de les parts o de diverses, o bé venen derivades d'altres instàncies, com els Mossos d'Esquadra o els serveis socials, i es fan en l'edifici o en els propis ajuntaments, en els serveis d'informació mediadora, en els CIMS, en els SOMS també hi ha molta gent que es presenta als SOMS, els serveis d'orientació mediadora dels jutjats, del Col·legi d'Advocat o del mateix centre de mediació, i és de dir que la diferència entre que siguin judicials o no, bàsicament és per les dinàmiques que tenen una i altra. No? Han de pensar que les que són judicials acostumen a tenir molt definit els subjectes, l'objecte, i a més les parts estan assessorades jurídicament. No? En canvi, les no judicials per mi tenen un plus de complexitat, perquè de vegades venen uns implicats, però no se sap molt bé qui participa o qui són els que s'han de convocar per una sessió informativa. Els objectes de vegades també varien, perquè sembla que sigui un tema i acaben sent un altre. I, en fi, i un altre problema és que aquestes persones no estan assessorades jurídicament. Bé, doncs així, en grans rasgos, no? Ja està el tema de la sessió informativa. I us voldria dir, per finalitzar, que assenyalar-vos no? que és de gran importància la sessió informativa, perquè depèn com es faci, depèn l'interès que puguem fer despertar a les persones, no? els usuaris, i la confiança que els hi generem, serà un primer pas per l'èxit o no de l'inici de la mediació. Bé, ara dono pas a la Cristina perquè ella us parli sobre el tema de les parts, la mediació. Gràcies per la vostra atenció. Bueno, perquè fa les parts, nosaltres hem considerat que a la mediació en l'àmbit civil té unes particularitats pel fet de que les parts legitimades en la via judicial no tenen per què ser sempre les mateixes que les parts que participen en un procés de mediació. Per exemple, en casos en què els arrendataris d'un pis són els que diàriament viuen els conflictes relacionats amb sorolls i altres tipus d'emissions, ells no tenen la capacitat per fer efectiu un acord i el propietari sí, però sí que són persones importants en un procés de mediació i per això amb les sessions informatives és important que la persona informadora identifiqui bé aquelles parts que han de ser partícips del procés de mediació al marge de les que estiguin legitimades en la via judicial. També nosaltres hem anomenat el que li diem la legitimació dels absents, que són aquelles persones que no estan participant directament en un procés de mediació, però que sí
que són afectades directes de l'acord al que s'arribi. Aquelles persones que conviuen amb aquella part que ha decidit escoltar certs sorolls, permetre's els sorolls a certes hores del dia, aquella persona que conviu amb ell ho ha de patir. Llavors, doncs, si el mediador creu oportú convidar-la amb els processos de mediació, es podria fer partícip. Per altra banda, hem de tenir en compte també l'equilibri entre les parts de mediació, perquè amb les mediacions civils ens podem trobar que les parts estan constituïdes per més d'un individu. I, per exemple, amb les comunitats de veïns contra un tercer o un veí o veïna contra la comunitat en si. També considerem que n'hi ha parts indirectes en un procés de mediació, que són altres professionals com els administradors de finques, que coneixen que particularitats de la comunitat i poden treballar conjuntament amb el mediador i a més legitimar el que és la mediació. I a més els professionals del dret són part important també d'una mediació. Els mediadors poden convidar-los a participar en una sessió puntual o en tot el procés, però sempre i quan tenint en compte les diferències a nivell de la intervenció que s'està fent des de la mediació i des de l'assessorament a nivell legal, i sempre incloent els professionals del dret de totes dues, de les parts implicades en el procés. Però sense oblidar que els professionals del dret estan relacionats directament amb els seus clients i si no legitimen la mediació probablement el seu client tampoc la legitimi. I en relació als hem tingut diferents opinions en si incloure o no incloure els menors d'edat i a les persones amb necessitats intel·lectuals específiques dins d'un procés de mediació, i en quant als menors d'edat, la llei 14/2010 de drets i oportunitats de la infància i adolescència i també la Convenció dels Drets dels Infants de les Nacions Unides de 1989 menciona que en un judici el menor té dret a donar la seva opinió, i llavors entenem que a criteri de la persona mediadora es pot incloure un menor en un procés de mediació sempre com una visió educativa, amb una promoció del reconeixement de l'altre i també del diàleg, i ens hem d'adaptar a la seva etapa evolutiva. La nostra comunicació s'ha d'adaptar a ell i també els compromisos que s'arribin, la persona adulta ha de tenir en compte aquestes necessitats i interessos del menor. A nivell de la representació que pugui tenir el menor a nivell legal, pot tenir un representant legal, però en mediació creiem que és important escoltar la seva opinió, ja sigui de manera directa, incloent-ho, o amb l'opinió de l'adult. I en les persones amb necessitats intel·lectuals específiques, la llei de mediació 15/2009 especifica que a l'acord de mediació ha de prevaldre l'interès superior del menor d'edat i també de les persones discapacitades. Amb el que entenem que s'ha d'escoltar les persones amb necessitats intel·lectuals específiques, per molt que tinguin un tutor legal o un representant legal, per validar que l'acord de mediació sigui efectiu, si és la persona que l'ha de portar a terme, hem d'escoltar la seva opinió. També relacionar-ho amb la legitimació dels absents. No? Si són les persones que han de deixar de fer soroll a casa seva, per molt que l'acord el faci efectiu a la via judicial al seu representant legal o al seu tutor legal, la persona amb necessitats intel·lectuals específiques ha d'expressar la seva opinió i la seva necessitat. El mediador o mediadora el pot incloure en un procés de mediació al seu criteri, i si l'inclou hem de tenir en compte que ens hem d'adaptar la comunicació a les seves necessitats, inclús podent incloure sistemes alternatius i augmentatius de comunicació, i també les sessions de mediació es podrien fer necessàries ampliar. I llavors, si no poden ser 3 o 6 sessions, s'hauria de demanar autorització al centre de mediació perquè ens autoritzin aquest augment de les sessions. I en quant a la representació de les parts, doncs la Mercè us parlarà d'aquest aspecte. Sí, realment va molt lligat les parts amb la representació, les parts que ens parlava la Cristina. Nosaltres, quan vam començar aquest apartat de la representació, doncs primer el vam enfocar al tema dient, bueno, fem unes definicions de el que és la representació i potser diferenciant-nos amb altres termes, com seria un interlocutor, un portaveu. La representació, doncs, vam fer-lo d'una manera...
vam fer-lo d'una manera doncs, molt esquemàtica, molt clara, que diríem que possibilita l'actuació d'una persona per mitjà d'una altra, i aquesta doncs, manifestarà una voluntat en nom del representat. En canvi, per diferenciar aquests diferents temes de representació, en confrontació amb un terme, per exemple, com d'interlocutor, interlocutor dèiem que era cadascuna de les parts, de les persones que intervenen en un diàleg. En canvi, un portaveu doncs, seria aquella persona que per un càrrec o per una autoritat doncs, transmet, porta la veu d'un grup sigui a la taula o sigui en el lloc de mediació. Aquest grup tant pot ser doncs, des d'una comunitat com des d'un partit, des de qualsevol tipus de grup, de col·lectiu. Un cop una mica acotat aquesta diferenciació de termes i parlant ja altra vegada de representació, diferenciar una mica el que és la representació legal de la representació voluntària. La legal diríem que va lligada amb la capacitat, el que en diem jurídicament capacitat d'obrar, quan una persona es considera jurídicament que no té aquesta capacitat d'obrar, doncs la llei preveu unes solucions per obtenir un representant legal, que diguéssim. Aquest representant legal, amb un exemple d'una incapacitació judicial, doncs el representant legal seria el tutor, i això seria un imperatiu de la llei, per això és una representació legal. En canvi, una representació voluntària doncs seria aquella que jo tinc capacitat d'obrar, però vull que una persona em representi. I és amb aquesta voluntat meva que anomeno un representant. En aquest cas que jo anomeno un representant, tant pot ser perquè no puc ser o no vull estar en aquell lloc que es tramitaran aquells conflictes o aquella mediació o el que sigui, o també pot venir donada aquesta voluntat meva de que algú em representi doncs, per unes mancances que jo puc tenir, per exemple, tècniques o fins i tot de comunicació. Prefereixo que hi hagi una altra persona que em pot representar a mi amb més autoritat en el sentit de tècnic o de comunicació. I estaríem parlant de representació legal, de voluntària. El que passa que en el moment del procés de mediació això es dilueix una mica, no està tan clar tampoc. No? Per exemple, ens trobem en les persones jurídiques, en les societats, realment ve donada per llei que hi ha d'haver un representant, una societat ha de ser representar-se a través d'una persona física. I això seria una representació legal, en podríem dir. Però el caràcter que se li dona a aquest representant doncs pot ser voluntari, perquè pot ser un apoderat, pot ser a través d'un contracte, una ratificació, i llavors aquest caràcter seria voluntari. El que ens trobem amb una mediació, perquè després un cop vam tenir tots aquests conceptes una mica clars, doncs vam veure que hi havia unes dificultats, hi havia unes complexitats en la mediació per diferenciar, no? Per exemple, vam arribar a la conclusió que l'experiència doncs, aconsellava que quan hi havia, en el cas de les persones jurídiques, de les societats, aquest representant havia de tenir, a part d'aquesta representació donada per un òrgan o per un contracte o per un poder, havia de saber de què, havia de conèixer el tema per poder arribar intentar un acord o un procés ben amb una evolució bona. Havia de saber de què anava el tema i, a més, havia de tenir un poder de decisió. Llavors, la tasca del mediador seria veure si aquest representant voluntari, legal, té aquest poder de decisió realment. Una altra dificultat, també bastant clara, perquè ens hi hem trobat tots, suposo, bastantes vegades, és amb la comunitat de veïns. La representació legal vindria donat per un president, que està establert així per la llei, però tots ens hem trobat que no sempre el president té tota la representació de la comunitat. No? A vegades és molt parcial aquesta representació. D'aquesta manera doncs, consideràvem que en el cas de multiparts era aconsellable que la representació vingués donada per un representant, fins i tot per un portaveu, però que el grup, si s'arribava a un acord o en l'acte final, doncs, que pogués ser validada aquest acte final per tot el grup. Vam considerar-ho que era un tema a estudiar. I parlant d'acords i la seva eficàcia, us passo l'Albert, que us en parlarà. Gràcies.
Bé, jo parlaré dels acords. Els acords poden ser verbals o escrits, com tots ja sabeu, i els escrits acaben en acte final. Es recomana doncs, fer-los escrits a fi efecte d'aconseguir doncs, una major eficàcia per tal de buscar la validació judicial en el cas de que fos necessari. Hem considerat una problemàtica a nivell processal, sobretot en mediacions intrajudicials, què passa amb els acords que no es ratifiquen, què passa quan hi ha una sentència prèvia als acords, què passa si una part insta l'execució de sentència i hi ha uns acords que no han estat ratificats judicialment, què passa amb els acords parcialment nuls, si s'invaliden la resta o no, què passa amb els acords que no estan sense rellevància jurídica, no estan regulats, hi ha un buit legal en aquest sentit. Què passa amb aquelles parts que intervenen amb acords però no tenen legitimació jurídica, no la tindrien com a part amb el procediment? Tampoc està regulat amb l'actual llei 15/2009. Què passa amb aquells acords que el compliment ha de ser successiu amb el temps? Com es pot, quina problemàtica poden generar? Què passa amb aquells acords, que aquest és un tema candent i que mereixeria una ponència sencera, amb què hi ha menors majors de 12 anys, en què hi ha un conflicte d'interessos amb els seus progenitors, fills adoptats, etc. Què passa amb aquests temes? Què passa amb els menors que no només participen, sinó que inclús poden instar els procediments amb l'actual llei? Jo no conec cap cas, nosaltres vam debatre aquest extrem. Si el menor insta el procediment, després com es queda, com es valida judicialment, com podria arribar a aplicar-se al defensor judicial, etc. Què passa amb aquells acords que són vàlids però no eficaços judicialment, com per exemple aquests dels menors en què hi han intervingut, però és clar, tots sabeu que són vàlids però no són eficaços, necessiten una aprovació judicial posterior. Si aquesta encara no existeix, què passa mentrestant? Què passa amb l'incompliment dels acords? En fi, què passa amb que hi ha un conflicte d'interessos amb acords, per exemple, de comunitats de propietaris, en què el president és nomenat com a part, però hi té un interès, per exemple, doncs viu als baixos i no vol l'ascensor, no? En fi, els acords, per mi és un tema molt interessant, ens ha generat molt debat i, bueno, si després voleu fer alguna pregunta, només sense apuntar aquestes idees, almenys aquests punts que ens han generat a nosaltres doncs, una reflexió. Us passo amb la Gemma Feliu, que es parlarà de les eines per una mediació eficaç. Sí. Ja és l'últim capítol del treball. I aquí vam intentar parlar una mica de tots els elements que té el seu abast el mediador per millorar la qualitat del procés de mediació. Hem parlat del temps, de l'espai i de la relació que estableix el mediador o amb les parts o amb altres persones que intervenen en el procés, que són professionals que intervenen, com per exemple amb els advocats, no? Amb els advocats hem volgut destacar la importància que hi ha per la qualitat del procés mediador, que hi hagi una bona col·laboració advocat-mediador, perquè els advocats realment poden legitimar el procés de mediació si les parts no ho coneixen, informen a les parts, fan de gent de la realitat i fan que les parts toquin de peus a terra i puguin tenir molt ben acotats els seus interessos i quines són les seves... com poden negociar i tot això, no? Llavors és molt important. Llavors aquesta intervenció dels advocats, que es dona en les tres fases del procés de mediació, es dona com a previ per legitimar i per informar, durant el procés de mediació, que a vegades els advocats ja sabeu que venen presencialment a les sessions de mediació o acompanyen a les parts sense venir a les sessions, però estan acompanyant, ajudant-los a prendre decisions o assessorant-los amb el que els cal, o també quan les parts ja arriben a acords però no estan segurs de si els volen signar o no, també és important de vegades que vagin a consultar amb els advocats si la validesa jurídica que podria tenir, llavors bueno, aquí també intervenen. I després en la fase final, quan ja les parts han signat els acords, doncs, si volen donar-los rellevància jurídica, doncs, també és important que hi hagi presència d'advocats perquè aquests documents de mediació puguin traslladar-se al llenguatge jurídic o al llenguatge judicial. No? I després un altre tema dels varis que hem parlat en aquest capítol que ens va portar molt debat va ser el tema del desplaçament del mediador, perquè clar, a les mediacions civils, com que hi ha moltes mediacions que són multipars o hi ha mediacions en què hi ha moltes persones que té que participar en la mediació,
Clar, llavors es donava la... Bueno, vam estar moltes hores, encara que sigui un tema, vam estar parlant perquè... clar, des del centre de mediació no es pot demanar al mediador perquè la llei no preveu, no estableix si el mediador s'ha de desplaçar o no. Llavors, clar, es deixa una mica criteri del mediador. I llavors, clar, hi ha posicions per tot, perquè hi ha posicions que diuen, ostres, amb el poc que cobrem a sobre hem de ser nosaltres qui fem, no, la gestió. Llavors hi havia posicions per tot i aquest debat també es va donar quan, en els casos de quan una de les parts és una gran empresa, és una entitat bancària, que ells per la seva pròpia filosofia estan acostumats a que ells tothom va al seu territori, no? Llavors potser posen com a condició per iniciar una mediació bé, però al meu territori. Llavors, clar, si vam estar pensant si preníem una decisió que pogués servir a tothom i vam veure que realment ha de ser una cosa que ha de ser el propi criteri del mediador qui ha de decidir si se sentirà legitimat, bueno, legitimat ell, o se sentirà que no perd el control del procés, si sent que la seva neutralitat no està posada en qüestió i sent que li pot assegurar a l'altra part que se senti absolutament empoderada per seguir o fer el procés de mediació en el espai d'una de les parts, no? Però llavors ha de ser el mediador qui valori si realment pot i vol fer-ho, però que no podem dir sí, ho farem així o ho farem d'aquesta manera, perquè entre que no hi ha un criteri legal establert i que realment cadascú aporta el seu criteri personal, doncs vam decidir que, com veureu, el resum final és depèn una mica del que el mediador senti que ha de fer i com creu que dirigirà millor el procés. I més o menys això és el breu resum del capítol que jo he fet. I ara ja us passo a la Marta. Gràcies a la Gemma, a l'Albert, a la Mercè, a la Cristina i a la Lourdes, en nom nostre i en nom de tots els membres del grup, ja que també va ser un gran debat qui feia una petita exposició de cada capítol, així que els donem les gràcies. I ara passarem directament a la taula rodona i deixarem un espai després de la taula rodona, doncs, per fer preguntes i pel debat.